Sí, bona tarda a tothom. Suposo que podem començar aquest debat. Estava pensant en un meu amic que és un experimentat periodista que treballa ara en una d'aquestes organitzacions internacionals a Ginebra, que va estar a Barcelona al setembre, l'11 de setembre del 2011, i que em va escriure, diu, he estat a Barcelona, escolta, tot això està molt tranquil, he vist una cosa institucional, el president Mas, han cantat unes cançons i no sé què, i després tot molt bé, veu que el país està tranquil i molt bé. I l'11 de setembre del 2012 em va escriure, però què ha passat? No? He llegit aquí els diaris, veig unes fotos, però no m'ho puc creure, diu, però si l'11 de setembre no hi havia ningú als carrers, i el 12 de setembre del 2012, l'últim, doncs de cop i volta, no sé com s'ha de dir això, molta gent parla d'una mena d'acceleració, no? Política o històrica o no sé què. Vull dir que fa 4 o 5 anys conceptes com el dret a decidir o independència existien, però per les raons que sigui, que suposo que aquests debats poden ajudar a esclarir, ara són, diguéssim, una part gairebé que no es pot evitar si vols sopar amb amics o amb qui sigui, no? S'ha de pactar abans si es parlarà d'aquest tema o no, perquè és segur que alguna cosa d'aquesta sortirà, no? Estem aquí. I si això passa a la societat, suposo que és molt interessant, saludable, que una institució com la universitat, que a vegades té la fama de posar-se d'esquenes a la societat, justament vulgui afrontar aquestes coses, vulgui deixar que la societat entri a la universitat i que la universitat, en la mesura de les seves potencialitats, també connecti amb la societat. No? Doncs bé, estem amb això. I per tant em sembla a mi molt pertinent el que se'ns ha proposat de fer. Ahir suposo que es va parlar molt de números i es devien fer comptes. Avui, des de bàsicament facultats d'humanitats, els ponents intentaran aportar llum des de la perspectiva històrica i cultural. No? Enmig d'aquests debats s'apel·la sovint al valor de la democràcia com amb tensió amb la legalitat vigent, no? En aquest procés, i és un tema complex perquè, si no ho tinc mal entès, la legalitat vigent prové de l'exercici de la democràcia del poble de Catalunya també, no? Per tant, és un tema que té complexitats, jo diria, no? En tot cas, en qualsevol societat democràtica de qualitat, diuen que és indispensable, no? O seria molt recomanable que els ciutadans estiguessin ben informats i tinguessin criteris ponderats sobre la realitat, no? I d'això es tracta, no? Vull dir que aquest és l'esperit amb el que comencem aquest debat, que d'entrada, si algú té grans expectatives, ha d'entendre que anem del 1714, em sembla, fins a avui, i que és molt de temps, i aquests col·legues tenen un quart d'hora cada un per fer això. Per tant, entenem que l'esperit és provocar, doncs, una discussió i apuntar a vegades idees i tal, no? 1714 és una data que plana en qualsevol discussió. Ara estem a punt de fer 2 anys del 1714. Hi ha una altra que entenc jo que també plana en el cap de molta gent, que és el 1934. No? Que em sembla igualment o semblantment rellevant a l'hora d'avaluar el que ens està passant o el que està passant en aquest país. Segur que de 1714 i de 1934 ho acabarem tocant. Anem per feina, doncs. Tenen un quart d'hora per fer la seva presentació als ponents. El primer és el meu col·lega Josep Pic. És en Joaquim Albareda, ho hem assajat molt, no? Tot això. És en Joaquim Albareda, que ens proposa parlar de Catalunya dins la monarquia dels segles XVII i XVIII,
com sabeu, és catedràtic d'Història Moderna a la nostra universitat, a la Facultat d'Humanitats, és director de l'Institut d'Història Vicenç Vives, i ell ha centrat molt la seva investigació justament sobre la Guerra de Successió i la història política del segle XVIII. Us dic tres títols de llibres perquè ens situem i perquè veieu que és absolutament pertinent en relació al tema que proposa Els catalans i Felip V, de la conspiració a la revolta, Catalunya en un conflicte europeu, Felip V i la pèrdua de les llibertats catalanes, i el darrer també molt important, La guerra de successió d'Espanya, que és el més recent. Tu mateix, davant. Moltes gràcies. Bona tarda. Bé, aquesta panoràmica del recorregut de les relacions de Catalunya amb Espanya ha de començar inevitablement el 1479 amb la unió dinàstica de les corones d'Aragó i Castella. Estem parlant d'una monarquia composta, que això vol dir simplement que hi ha un rei comú que manté per sota dos blocs territorials amb estructures jurídiques i polítiques diferenciades. A més, hem de tenir en compte que el bloc de la Corona d'Aragó era plural interiorment amb els seus propis ordenaments jurídics i amb els seus propis parlaments. És a dir, la Corona d'Aragó, per tant, funciona ja com una federació, per entendre'ns, dintre d'aquesta altra unitat superior que és la monarquia hispànica. El que regula les relacions entre en aquest cas, Catalunya i la monarquia és el pactisme, és la relació de pacte i lleialtat entre els vassalls i el rei, que significa al mateix temps el respecte a l'ordenament jurídico-polític per part del rei, i s'hi obliga a respectar-lo, i mitjançant unes estructures institucionals com són les Corts. Les de Catalunya són una de les més antigues d'Europa, 1283, la Diputació del General, el nom ho diu molt clar, del General vol dir del comú de tots els habitants de Catalunya, i la representació municipal, que va arribar a ser també molt important perquè va donar veu a l'home comú, cosa que no succeïa, per exemple, a la Corona de Castella. La dinàmica imperial en el segle XVI i XVII va crear tensió, va generar tensió, va afectar el pactisme. Castella tenia urgències per mantenir l'imperi, per recaptar, per reclutar homes, i va sotmetre una pressió creixent als territoris de la Corona d'Aragó. Això, que va anar augmentant aquesta mala relació, per entendre'ns, en el cas d'Aragó i València es va resoldre cedint atribucions polítiques al rei. Amb motiu del memorial de la Unió d'Armes, el projecte de la Unió d'Armes del conde Duque Olivares, Aragó i València participen i, per tant, en certa manera renuncien a bona part de les seves atribucions polítiques, mentre que Catalunya no ho va fer. D'aquí va venir la guerra de 1640, la guerra dels Segadors, que és el primer enfrontament seriós entre Catalunya i la monarquia. Tan seriós que aquesta guerra, que es va estendre en 1651, va significar que Catalunya va quedar sota el paraigües del rei de França, constituïda en república. Però Felip IV guanya la guerra i, de manera bastant sorprenent als nostres ulls, manté el sistema polític català. Això sí, a partir d'aleshores estableix uns mecanismes de control dels individus que ocupen els llocs de la Diputació del General, del Consell de Cent i de les principals institucions, i incrementa el paper de la Hisenda Real a Catalunya, que fins aleshores era molt baix. A més, tots sabeu que el 1659 els comtats catalans del Rosselló i de la Cerdanya són regalats a la monarquia francesa. Ara bé, en paral·lel a aquest escenari d'increment de les tensions polítiques, s'ha de dir que hi ha una represa econòmica a Catalunya en el segle XVI, no ho podem perdre de vista, molt lenta, després de la crisi dels segles medievals, una represa econòmica que donarà els seus fruits molt clarament en el segle XVII i que es caracteritza sobretot per l'especialització. Cada cop l'economia s'orienta més cap a la vinya, cap a determinats productes que van millor a les comarques, al tèxtil, etc. I ho deixo apuntat aquí, això de la recuperació. La Guerra de Successió és el segon gran enfrontament, com tots sabem, fruit d'un conflicte dinàstic, morir Carles II sense descendent i nomenar Felip de la Casa de Borbó com a successor, genera, en primer lloc, un conflicte internacional entre les potències marítimes,
i França, és a dir, Anglaterra i Holanda enfront de França, que es disputen sobretot els interessos colonials, Amèrica, el que queda de l'imperi americà espanyol, però també el mercat hispànic, que és un mercat interessant per a ells. L'emperador també vol mantenir la Casa d'Àustria a Espanya i per tant també juga un paper important, i d'altra banda es genera un estat d'opinió pública a Europa que ja comença a ser important en aquells moments a favor de la llibertat enfront d'una monarquia universal borbònica, és a dir, la idea de que si els Borbons governaven a dos grans territoris com eren França i Espanya, desequilibraria la situació política, perjudicaria la llibertat de consciència religiosa, etc. etc. Leibniz va participar d'aquest debat dient coses molt semblants a les que s'escrivien per exemple, a les files dels austriacistes, que van ser els partidaris de l'arxiduc Carles III d'Àustria. Sota aquesta guerra internacional hi ha, que va ser una guerra mundial, de fet va ser una guerra mundial, sota aquesta guerra mundial hi va haver una guerra civil oberta entre dos models d'entendre la política i l'economia, el model de la Corona d'Aragó i el model de la Corona de Castella. La Corona d'Aragó, en termes polítics, operava d'una manera, diguem-ne, republicana, en el sentit de mantenir l'obediència deguda al rei, sempre i quan el rei respectés l'ordenament propi de la societat que havia jurat respectar, en el cas català, de les constitucions. Mentre que la concepció castellana de la política era molt més jeràrquica, de tal manera que la política que feia el rei era decisionista, és a dir, que intervenia directament en pragmàtiques reals, en decrets, etc., mentre que a Catalunya no podia fer això perquè les lleis les feien les corts, millor dit, el rei en reunió de corts. Per tant, aquí hi havia un mecanisme molt diferencial, les corts de Catalunya eren molt actives, les Corts de Castella ja eren pura façana, des de la derrota dels comuneros a principis del segle XVI. Hi ha dues maneres molt diferenciades, i en el cas castellà s'ha dit fins i tot que la qüestió de l'obediència al rei era una cosa sacralitzada, és a dir, per motius de religió s'havia de complir, mentre que en el cas català podia ser posada en dubte sempre i quan el rei no respectés els seus compromisos basats en el pactisme. En el terreny econòmic s'enfronten dues visions diferents, la castellana, que és pro-francesa, pro-mercantilisme francès, la de Catalunya i València, sobretot, que miren cap a l'Atlàntic Nord, estan pensant en el comerç que estan fent amb Holanda, amb Anglaterra, el comerç d'aiguardents, intercanvis de teixits, etc. I per tant són dos models diferents. I els catalans i valencians se senten amenaçats en el sentit que el model francès el que farà serà arruïnar l'activitat econòmica de Catalunya i de València, especialment doncs, els sectors productius autòctons. La Guerra de Successió té un moment culminant que tots tenim al cap, el de 1714, però s'ha de tirar una mica més enrere i fixar-se en l'últim any de la lluita, 1713-14, quan els aliats anglesos, holandesos, han abandonat la guerra, els anglesos aconsegueixen aviat el que volen en unes negociacions secretes, pràcticament 3 anys abans, el 1710-11, i queden els catalans sols resistint un any. No? Aquesta resistència és interessant perquè fa emergir realment unes idees de fons que són les de la lluita de sols davant d'aquest enorme exèrcit borbònic format per més de 90.000 homes, i és una defensa que va admirar, per exemple, Voltaire, que va dir que els catalans estimaven radicalment la llibertat, és a dir, va deixar bastant sorpresos molts intel·lectuals de l'època. Per què es lluitava? Doncs es lluitava per la defensa de les constitucions, perquè les constitucions catalanes, al contrari del que ens pugui semblar, emparaven beneficis socials per les classes mitjanes i per les classes baixes. No costa gaire d'entendre, posaven límits a la fiscalitat del rei, posaven límits a la mobilització militar del rei, posaven límits a una justícia arbitrària, garantien determinades llibertats individuals i en economia protegien, com hem dit, doncs una visió productiva autòctona. Aquest és el sentit de la defensa de les constitucions, que a més en les últimes corts de 1705 es van posar molt al dia en el camí del que podia haver sigut el parlamentarisme anglès. Però finalment el triomf borbònic es tronca aquest camí republicà entre cometes,
i liquida la monarquia composta dels Àusties. Aquest és un canvi radical important que afecta, per tant, tota l'estructura de la monarquia. S'estableixen les bases de l'estat-nació espanyol de la mateixa manera que es van establir al Regne Unit o a la monarquia austríaca. Però, a diferència del cas escocès i a diferència del cas hongarès, Catalunya surt molt mal parada, perquè és sotmesa per justo derecho de conquista. Per tant, aquesta és una qüestió que s'ha de tenir present. Els escocesos pacten el Tractat de la Unió. Hi ha una negociació, d'acord, que compren els vots a l'hora d'autoimolar-se al Parlament escocès, però formalment és un procés a partir del debat, de l'opinió pública, discussió i votació del Parlament escocès, que té unes contrapartides molt clares en el comerç britànic. En el cas català no hi ha cap d'aquests elements, sinó purament conquesta. I en el cas d'Àustria, doncs, tampoc no surten mal parats els hongaresos dintre la nova estructura de la monarquia dual austro-hongaresa. Catalunya va perdre l'Estat, va desaparèixer la representació política. És una cosa en la qual hi hem de parar atenció. No és només l'estructura política i jurídica, és que els individus, l'home del comú, tenia veu en els municipis catalans. Els artesans, els hortelans, etc., participaven dels municipis i, per tant, és una pèrdua molt significativa la que es va sentir en aquell moment. La ciutadella és el símbol de la repressió, és un símbol d'aquesta opressió, i l'aterrament del barri de la Ribera, amb el Born com màxim exponent d'això, també ho és. L'abolició de les universitats, la creació de la de Cervera, la imposició del castellà com a llengua oficial, encara que en els àmbits, diguem-ne, de classes mitjanes s'anava obrint camí al castellà, en un fenomen de diglòsia, perquè era la llengua dels comerciants, etc. L'absolutisme és el que s'imposa a partir d'aquell moment, durant tot el 18 i part del 19. La nova planta, és la nova estructura, és un retrocés polític, rotundament, és un retrocés polític. És jeràrquica, és piramidal, aristocràtica, està presidida per un capità general, no hi ha per un virrei, que era l'alternós del rei. Els regidors de la ciutat, dels municipis, són nomenats a dit, i s'imposa la venda de càrrecs municipals a partir de 1739, de manera que la gent comprarà un càrrec d'aquest i el podrà passar als seus fills. S'imposa una corrupció descomunal entre els regidors de la ciutat, sobretot, i dels municipis, perquè el corregidor és una figura civil, però aquests corregidors són, en el 99% dels casos, militars, entre aquesta lògica d'ocupació i militaritzada. La corrupció consisteix, sobretot, en treure profit de la distribució del cadastre, el nou impost que s'estableix i controlat pels regidors, i altres tipus d'abusos que s'estableixen sobre la població. Els regidors es converteixen en individus que no tenen manies d'aprofitar-se de tots els ressorts del poder municipal per embutxacar-se diners. El resultat va ser un divorci flagrant entre la societat i les institucions que va donar lloc a una dissidència constant durant el segle XVIII. Primer armada, amb la revolta dels carrasclets de 1719. Després, política des de l'exili. Des de l'exili hi ha gent que escriu, van marxar 30.000 persones a l'exili. Hi ha gent com Juan Amor de Soria que escriu alternatives a l'absolutisme en el sentit de reivindicar un sistema basat en corts, com hi havia hagut en temps dels Àusties. Però finalment hi ha moltes revoltes. Entre 1740 i 1760 hi ha una allau de revoltes a totes les poblacions mitjanes de Catalunya, a l'entorn del gremi, estructurades a l'entorn del gremi, contra la corrupció. És interessant remarcar que hi ha una reivindicació constant en aquestes revoltes, que és el retorn al sistema municipal anterior a la nova planta. És a dir, la gent té el cap, el referent polític que havia sigut liquidat com a sistema molt millor. I ho escriuen, perquè aquesta és l'altra forma de dissidència. Ho escriuen en memorials, en projectes, on constantment estan dient era més justa la fiscalitat anterior, era més just el sistema de municipi anterior, era més just, era millor tenir generalitat que no pas aquesta estructura política que ens ha muntat l'absolutisme borbònic. Tot això es recull en bona mesura en un memorial de 1760, molt conegut, en el qual
es denuncien totes aquestes coses i es reclama, per exemple, una certa igualtat per la llengua. Fixeu-vos què diuen. Diu, si a les Índies els capellans han de saber la llengua dels feligresos, diu, han de ser els obradores catalanes i valencianos de peor condició que els indios? Això ho escriuen uns individus que representen els territoris de Catalunya, València, Aragó, les Illes, i ho donen al rei, Carles III. Per tant, el tema de la llengua ja està apareixent també molt en relació amb l'Església, però bé, surt ja aquesta qüestió. En paral·lel, hi ha creixement econòmic, ja vaig acabant. Aquell creixement econòmic que he deixat apuntat per final del 17 és en el 18, que pren tota la seva volada. I voldria remarcar-ho, no és gràcies als Borbons, com no va ser gràcies al general Franco, que Espanya va prosperar en el 20, no és gràcies als Borbons que hi hagi la prosperitat al creixement econòmic del 18, sinó que és gràcies a que les bases s'havien assentat a finals del 17 amb l'especialització econòmica. Cada comarca feia allò que li era més adient, més productiu, i perquè ja s'està estructurant una economia de mercat. És a dir, la gent s'acostuma a comprar i vendre, com va dir en el seu moment molt bé l'historiador Pierre Vilar. És a dir, l'economia és autònoma de la política, i en tot cas sí que és veritat que els comerciants catalans, els burgesos catalans, saben aprofitar-se dels ressorts que els ofereix la política borbònica, com per exemple l'abolició del dret d'estrangeria per introduir-se a tot Espanya. És a dir, la unificació comporta l'abolició del dret d'estrangeria dels catalans. S'aprofiten d'aquesta qüestió, però han de saber competir. Si no haguessin pogut competir, no haguessin aconseguit d'envair els mercats tèxtils, per exemple, de l'interior d'Espanya, com van fer els catalans. Pierre Vilar també deia d'una forma, penso que molt gràfica, que els catalans es van venjar de la derrota política conquerint el mercat hispànic. Hi ha alguna cosa d'això. Catalunya, en definitiva, és vista ja a finals del 18 per viatgers estrangers com la petita Anglaterra. I des de les Espanyes és vista, els catalans són vistos com els holandesos d'Espanya. Per tant, s'està configurant ja una economia que farà el seu desenvolupament amb la industrialització, s'està configurant un desenrotllament capitalista a Catalunya que l'està fent cada cop més diferent d'Espanya. És a dir, les bases de l'economia, la societat està canviant a un ritme que no ho està fent el conjunt de la societat espanyola, excepte alguns llocs concrets, no? I per tant això augmenta el caràcter diferencial dels catalans dintre d'Espanya. I al mateix temps la incomprensió per part de Madrid en relació amb aquestes transformacions que es produeixen a Catalunya. Finalment, per tancar aquesta apressada perspectiva, no podem oblidar que hi ha una il·lustració important a Catalunya, una il·lustració aplicada, molt dedicada a qüestions concretes, però amb figures de primer nivell com Antoni de Capmany, que es preocupa per la història, que es preocupa per la literatura. Escriuen en castellà, perquè és la llengua de cultura, és la llengua de prestigi, però pensen en termes d'història de la literatura catalana i projecten el futur parlant d'economia, és a dir, lliguen molt bé passat i futur, i aquesta és una de les bases, serà una de les bases de la Renaixença del XIX, amb la qual cosa entendrem per què després la Renaixença arranca amb la força que va arrencar, perquè té uns fonaments posats per aquest grup d'il·lustrats del XVIII que estan pensant ja en aquests termes. Finalment, la idea de nació cívica amb valors il·lustrats es va obrint pas de mica en mica a la segona meitat del XVIII, deixant de costat enrere la idea més dinàstica, més vinculada als reis, etc. Es planteja el terme de la felicitat pública com un element ja que ha de presidir l'organització de la societat, i tot aquest procés, com sabem, té la seva culminació en la Constitució de Cádiz, on s'ha de dir també que se sacrifica la vella idea de pàtria catalana en benefici de la nació cívica espanyola uniformada i ara, per tant, sancionada per un nou concepte de sobirania, perquè representa que és el model pel qual el conjunt dels espanyols es doten.
Recordaré només que Cadis hi ha veus que discordants d'aquesta idea. Antoni de Capmany, per exemple, va formular la idea de nació de nacions, que a molts ens sona, els més joves potser no, la idea de nació de nacions, per intentar explicar aquesta complexitat de les petites pàtries i de la gran pàtria política que s'intentava construir a Cadis. Però bé, això ja són dominis del XIX. Gràcies, professor Albareda, per la vostra capacitat de síntesi, que podrem donar-hi més voltes. A continuació, seguint aquesta mena de cronologia que per desviació professional han proposat els col·legues d'història, suposo, en Josep Pic, també professor d'història a la Facultat d'Humanitats, ens farà el seu resum dels segles XIX i XX en les relacions Catalunya-Espanya. Ho pot fer amb autoritat. Les seves investigacions centrals han sigut sobre la gènesi del catalanisme polític, sobretot al voltant de la figura de Valentí el Mirall. Potser n'hi ha prou amb dir que les paraules claus, diguéssim, de la seva feina serien federalisme, catalanisme i imperialisme espanyol. Per tant, està perfectament qualificat per temps de quatre coses. Pic. Moltes gràcies. Jo portava una presentació, si me l'engeguen. Bé. Clar, quan em van dir que havia de parlar de Catalunya i Espanya als segles XIX i XX en un quart d'hora, vaig pensar, i jo què explico que tingui una mica de sentit i que pugui ser interessant i donar un cert debat. I lligant amb el que deia el professor Albareda, doncs jo vull començar amb la bandera espanyola. Aquesta bandera espanyola, que és creada per Carles III al segle XVIII, el 1785, com bandera de la Marina Mercant Espanyola, em sembla molt significativa pel seu escut. Aquesta és la bandera espanyola entre 1785 i 1873, Primera República, i del 1875 al 1931, Segona República. I de fet, durant la Primera República el que fan és treure la corona, perquè la bandera republicana lila, no perquè ho digui jo, ho poden llegir a Mater Dolorosa, el llibre de José Álvarez Junco, algú diu, home, podríem canviar una de les franges vermelles i ficar-la lila, en honor a la bandera dels comuners castellans. I a mi em sembla que és molt significativa allò que dèiem de dos models. Per la seva claretat, no cal ser un expert en heràldica, vull dir, Espanya, com es veu en el seu escut, és una corona, la monarquia, des del segle XVIII una dinastia francesa, i des de l'arribada dels Borbons a Espanya la política exterior estarà molt vinculada a la corona francesa, fins i tot quan aquesta perjudica clarament els interessos de la monarquia espanyola. Si no, algú m'hauria d'explicar per què Espanya entra en guerra a costat dels rebels de les 13 colònies britàniques al que serà els Estats Units contra clarament els seus interessos. I com podem veure, a sota hi ha un castell i un lleó, que em sembla que tots vostès saben el que significa. Per tant, això és un model, que és l'estat que s'està consolidant. I hi ha una alternativa, vull dir, de fet, al llarg del segle XIX hi haurà com a mínim hi haurà dos casos on la societat catalana enviarà tropes per lluitar per Espanya, però amb uniformes propis, comandaments propis i banderes pròpies. La primera vegada és la Guerra d'Àfrica de 1860, la segona vegada és la Primera Guerra de Cuba, la Guerra dels 10 anys del 1868. I a la Diputació de Barcelona hi ha aquest quadre on es veuen els voluntaris catalans que van cap a Cuba, amb la barretina, etcètera, i la bandera. Jo voldria remarcar la bandera, l'he fet més gran. Podríem dir, és la bandera espanyola. Sí i no. Si es fixen en l'escut, sí que és la bandera espanyola, però és l'escut de la bandera, diguem-ne, oficial? El veuen, l'escut? Si s'hi fixen bé, l'escut són les quatre barres. Què vull dir amb això? Vull dir que hi ha un model d'Espanya que té l'anterior escut, i en els segles XIX i XX,
el que sorgirà o el que continuarà. Jo aquí sí que hi veig una continuïtat amb l'ostracisme, no pels seus textos, sinó per la seva idea d'Espanya, és a dir, a la guerra de successió no es lluitava per la independència de Catalunya, es lluitava per una Espanya on Catalunya hi tingués un pes important, on els catalans s'hi sentessin a gust. I què trobarem al llarg dels segles XIX i XX? Quan neixi el catalanisme, a la segona meitat del segle XIX, com a evolució d'un moviment primer literari, cultural i després polític, el primer catalanisme no era independentista. D'independentistes, als segles XIX i també al segle XX, n'hi havia molt pocs dintre del catalanisme. El que volia el catalanisme era reformar l'estat espanyol. I, si em permeten, això jo diria que s'acaba al segle XXI, però ja no és el període en què a mi em toca explicar. O, si volen, és una disputa entre els partidaris de l'estat simple, que vol dir políticament centralista i culturalment uniformitzador basat en l'assimilisme castellà, i una alternativa que és políticament descentralitzadora i culturalment respectuosa amb les cultures minoritàries dels territoris que integren l'estat espanyol. Ara bé, les coses sempre poden ser diferents, perquè normalment quan es parla de l'imperi napoleònic, molta gent oblida que en el període àlgid de l'imperi napoleònic el mapa és aquest. I el mapa vol dir que en el període àlgid de l'imperi napoleònic, al 1812, l'imperi napoleònic va des de Tortosa fins a Hamburg i de París a Roma. Més del 50% de la població europea occidental del segle XIX està dintre de les fronteres de l'imperi napoleònic. Més paradoxes, si el petit Cors no hagués comès l'error d'invair Rússia, ara segurament no estaríem discutint, i si estiguéssim discutint ho faríem en francès. En tot cas, allò dels noms i de les paradoxes, perquè aquest imperi era absolutament centralista i jacobí, tot i que qui manava era un Cors, fill d'un líder independentista Cors. I allò, paradoxes de la història. La historiografia espanyola, quan parla d'aquesta guerra, parla de la guerra de la independència. De quina independència? Els francesos no annexionen Espanya. L'únic que fan és canviar un monarca d'una dinastia francesa aliat de França per un altre monarca d'orígens corsos i també aliat a França. On és una guerra d'independència és on l'anomenem la guerra del francès. Per què? Perquè, com va dir el finat Lluís Maria de Puig, mort recentment, i era el màxim especialista sobre això, els territoris que van ser annexionats són els territoris catalans. Ara, també, segons com un ho miri, el que va fer Napoleó és reunificar Catalunya, que estava dividida des del 1659 i continua dividida. I per tant, el 1812, els 5 departaments catalans, els 4 del sud i el del nord, els 5 departaments catalans formaven part dels 140 departaments imperials. Napoleó perd la guerra i els catalans lluiten i lluiten ferotxament per la seva independència per tornar a Espanya. I quan dic ferotxament, a què m'estic referint? Doncs m'estic referint que abans de la guerra el creixement vegetatiu era d'un 3,8%, que el creixement vegetatiu, com bé saben, és els naixements restant-li les defuncions de cada any. Doncs després de la guerra el creixement no és que sigui positiu, sinó que és negatiu, de menys 8,6. No sé si m'explico. Per tant, la guerra ha estat duríssima a Catalunya, molt més dura que la guerra civil del segle XX. I durant el període de la guerra, com ha dit el professor Albareda, es fan les Corts de Càdiz, on començarà el constitucionalisme liberal espanyol. I un dels territoris que envia més representants a Càdiz és Catalunya, n'envia el màxim possible, 15,
Però els recordo que en aquell període Espanya incloïa els virreinats de Nova Espanya, bàsicament Mèxic, però no només, perquè l'actual Mèxic és el 50% del territori de Nova Espanya, el virreinat de Perú, el de Nova Granada, el de Rio de Plata i fins i tot de les Filipines. I allà fanant la primera Constitució espanyola, mentrestant el rei Ferran VII està tranquil·lament a un palau francès i per les seves cartes, mentre que els seus súbdits també catalans estan morint perquè recuperi el seu tro, ell és, permeti'm l'expressió, adulador amb Napoleó Bonaparte fins a les nàusees. I de fet, quan s'aprova la Constitució, en una medalla, amb una medalla per recordar el fet, deia, i estava escrit, Fernando VII, por la gracia de Dios y la Constitución de la monarquía, rey de las Españas, i subratllo, Espanyes, en plural, torna a ser allò del model. Què fem? Una Espanya uniformadora o continuem amb les Espanyes que són plurals en diversos sentits? I aquesta primera Constitució, ja sé que després es parlarà de dret, i tenia elements curiosos, articles. Tothom hi està bastant d'acord que el nacionalisme espanyol, que per alguns no existeix, neix amb la PEPA, la Constitució de Cádiz, coneguda com la PEPA perquè es va promulgar el dia de Sant Josep de 1812. I és la Constitució més llarga que s'hagi escrit, és més llarga que la del 78, que és la segona més llarga. I en el capítol primer, quan parla de la nació espanyola, diu, artículo primero, la nació espanyola és la reunió de tots els espanyols de ambos hemisferios. Està dient, són espanyols els de les penínsules i dels virregnats, que és la primera vegada que a l'imperi se'ls dona la nacionalitat. Si aquesta Constitució hagués funcionat, hagués estat prudent canviar la capital com a mínim a les Canàries, perquè hi havia més habitants a l'imperi que a la península. Dit això, també deia que la nació espanyola és libre e independiente i no és ni puede ser patrimonio de ninguna família ni persona. Però també deia en el seu artículo sexto, el amor de la patria es una de las principales obligaciones de todos los españoles y asimismo el ser justos y benéficos. O al artículo 7 deia, todo español está obligado a ser fiel a la Constitución, obedecer las leyes y respetar las autoridades establecidas, entre d'altres coses. Evidentment, el primer que no va respectar la Constitució de 1812 va ser Ferran VII, el deseado. En tot cas, com poden veure, la trajectòria constitucional espanyola és molt llarga. Utilitzant un gràfic que es va utilitzar a la selectivitat navarresa de fa 10 anys, per tant ara el gràfic de la Constitució del 78 no seria de 25 anys sinó de 35 anys, les constitucions espanyoles no acostumen a durar masses anys i si afegíssim els projectes constitucionals no aprovats ens sortirien que des de la primera Constitució, que podem discutir si és la de Càdiz o la de Baiona de 1808, perquè si posen l'Estatuto Real de 1834 no sé per què no s'ha de posar l'Estatuto de Baiona de 1808, ens sortirien 12 constitucions i projectes constitucionals en dos segles. Això surt més o menys, ho havia calculat, una Constitució cada 14 anys i dos mesos. Ho dic per als que consideren que el que s'escriu a les Constitucions no es pot canviar de cap manera. El també desaparegut, lamentablement, Ernest Lluch va descobrir aquest mapa que, entre d'altres elements, el que té de singular és que és de l'any 1854, quan en principi aquest estat liberal era més fort. I el 1854 ja deien que en la península, deixant davant de l'imperi, el que quedava de l'imperi, doncs hi havia una Espanya uniformada, una Espanya foral, una Espanya incorporada i una Espanya colonial. Eren les diferents, continuaven existint Espanyes. I de fet,
el professor Albareda parlava de les guerres del segle XVIII. Ara, jo no he fet el compte, però diria que no hi ha cap segle on hi haguin tantes guerres com el segle XIX. I de la duresa, perquè molts presenten les guerres del segle XIX gairebé com si fossin allò anècdotes. No, no, no. Al segle XIX, per exemple, a les guerres carlines s'aplicava el sistema de represàlies, que vol dir que si t'agafaven, t'afusellaven l'endemà, sense judici. Vull dir, quan perseguien els carlins al llarg del segle XIX, la diferència entre el sistema legal francès i l'espanyol no és que fos arbitrari, és que en el sistema legal francès, com va estudiar Lluís Mireu Solà, que és membre de l'administració d'aquesta casa, allà feien un judici arbitrari, però feien un judici. Aquí no, aquí els agafaven i els afusellaven. I no només afusellaven, afusellaven a qualsevol persona que els ajudés. Quan agafaven a un carlí ferit, si al costat trobaven un metge que intentava curar-lo, l'afusellaven igualment. El propietari de la casa on el trobaven l'afusellaven també. I això és què? Per parlar només d'una d'aquestes guerres civils, la Segona Guerra Carlina, perquè clar, a l'Estat espanyol hi haurà tres guerres carlines, però una està limitada pràcticament al territori català, és la Segona Guerra Carlina. Quan s'acaba l'any 49, també és coneguda com la Guerra dels Matiners, el capità general de Catalunya, Manuel de la Concha, fa un discurs i a l'acabar aquest discurs diu que aconsella als catalans que deixessin de prendre com a referència a Europa i que renunciessin a ser catalans per a ser en adelante no más que españoles. Només recordar-los que en aquell període l'analfabetisme a Espanya era altíssim. A principis del segle XIX estaríem parlant de més del gairebé el 90% de la població, a mitjans del segle XIX pràcticament un 75% de la població era analfabeta i el 1940 encara més del 33% de la població era analfabeta. En aquest context, a la segona meitat del segle XIX, sorgirà la Renaixença, una Renaixença culta, amb polítics liberals com Víctor Balaguer, amb sectors més conservadors com mossèn Cinto Verdaguer. Ara, aquesta Renaixença, primer cultural, per què va funcionar? Doncs va funcionar no tant per aquesta Renaixença culta, sinó per una Renaixença, diguem-ne, més humorística, al voltant de Frederic Soler, tots aquests senyors sabem perfectament qui són, i en aquesta tertúlia hi havia un que no es dedicava massa al teatre ni al periodisme, que es deia Valentí Almirall. Però això és una altra història. Dit això, a Catalunya és on sorgirà el catalanisme i aquest mapa que és del senyor García de Cortázar, que és, com sabran, un personatge bastant centralista, ens ajuda a entendre allò del nacionalismo periférico, perquè qui parla de nacionalismo periférico està sentat a Madrid, veu la perifèria i diu, home, hi ha tot de moviments que no estan d'acord amb l'estat centralista i uniformitzador. Per això jo no entenc que es parli de nacionalismos periféricos des de Barcelona. Vostès se senten perifèria? Perifèria de què? Però acudit d'allò de la incomprensió, la revista Gedeón, vinculada a l'ABC, va fer aquest acudit sobre els segadors. I com poden veure, la solució de tot plegat era Gedeón, que era aquest senyor de la Fals. Muchachos, ¿no os parece que ya es hora de cantar el himno en castellano? Per anar molt de pressa, a principis del segle XX, al desembre del XIII, es recupera la Mancomunitat, però era únicament una descentralització administrativa, l'impulsa la Lliga Regionalista. Aquestes mancomunitats de diputacions provincials es podien fer tot l'Estat, però només es fan a Catalunya. Quan intenten realment un autogovern polític, que és la campanya de 1918, demà de la Lliga Regionalista, fracassa. La primera autonomia arriba amb la Segona República, quan l'antic coronel de l'exèrcit espanyol, Francesc Macià, el 4 d'abril del 31, proclama la República Catalana dins de la Confederació dels Pobles Ibèrics.
Aquesta és la proclamació independentista més gran de tota la història catalana, i fins i tot en aquesta no és independència a seques, és independència dins de la Confederació dels Pobles Ibèrics, i dura literalment 4 dies, fins que arriben els ministres catalans del govern provisional i li diuen a Macià que o retira la República Catalana o li envien l'exèrcit. I per tant, retira la República Catalana a canvi de què? De la Generalitat Provisional. I per això, Catalunya és l'únic territori de l'Estat espanyol que des del 1931 té autonomia, però perquè són fets consumats. I per això es redacta la Constitució de 1931 al mateix temps que s'està redactant l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Però quin problema hi ha? Que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en el seu article 1 o 2, diu que Espanya serà un estat federal i al mateix temps les Corts Constituents estan dient que Espanya serà un estat integral. I què vol dir un estat integral? Que ho diguin els juristes, jo no sóc capaç de dir-ho. Arriba la Guerra Civil i acaba guanyant un senyor d'orígens gallecs, Francisco Franco Bahamonde, i els recordo que en la terminologia de l'època l'alzamiento nacional s'havia produït contra el contubernio judío-masónico rojo-separatista. I un dels elements principals per justificar la insurrecció militar dels militars era salvar la unitat de la pàtria. I, per exemple, la revista Time, que no tenia problema en dir que Franco d'Ibèria era un dels principals aliats dels nazis, de fet, en la fotografia, junt amb els militars espanyols, hi ha militars de la Itàlia de Benito Mussolini i militars de l'Alemanya d'Adolf Hitler, acabarà salvant-se Franco per la Guerra Freda, però si agafen les revistes nord-americanes, fins i tot Time, que és conservadora, quan parlen dels autoanomenats nacionales, no parlen dels nacionales, parlen dels nacionalistes. Els que guanyen la Guerra Civil són els nacionalistes espanyols. Fan un sistema legal que acaba jurant el successor de Franco, i el successor de Franco, elegit pel dictador, és Juan Carlos I, rei d'Espanya. Com poden veure, amb tota la família. Això és de Radio Televisió Espanyola, no és molt difícil de trobar aquesta imatge. De fet, la transició va ser un pacte doble dels elements oberturistes del règim amb la mobilització popular. Però no va ser una ruptura controlada. Jo només els recordo una cosa. S'ha criticat molt en molts països llatinoamericans, però no hi ha cap dictadura llatinoamericana en què hi hagin hagut tantes execucions com les que van haver-hi no la Guerra Civil, sinó la postguerra. No hi ha cap dictadura llatinoamericana on s'hagin robat tants nens. No hi ha cap dictadura llatinoamericana que hagi practicat durant tants anys la vulneració de tota la legislació internacional. I a Argentina, a Xile, a totes aquestes països llatinoamericans, moltes vegades amb la intervenció de la justícia espanyola, els que van participar en les dictadures militars d'extrema dreta han estat jutjats i han acabat els seus dies com a mínim condemnats pel que van fer. A Espanya, res de res. Han esperat que alguns es morissin amb més de 100 anys d'edat. En tot cas, ja acabo, queden dues imatges. El 1977 la mobilització de teoria un milió de persones volia l'autonomia i l'autonomia es va aconseguir el 1979. I l'última imatge no és meva, és d'en Ferreres. I feia referència a Francesc Pi i Margall, el federalista, i deien «Nos dejamos la piel en el intento para conseguir que nos llamaran separatistes». I li respon Valentí Almirall, que li diu «Después de años de predicar el federalismo en España, supe que dos no pueden federarse si uno no quiere». Moltes gràcies. Gràcies al professor Pic per aquestes il·luminacions des de la història que ens porten al present i ens hi ajudarà encara més el professor Borja de Riquer, catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona, però que segur que a la Pompeu Fabra es troba com a casa seva, no? I tant, sí, molt sovint.
ho celebrem. Paraules clau en les investigacions del professor Borja de Riquer, molt conegudes, burgesia catalana i nacionalisme, franquisme i transició democràtica, construcció de la identitat nacional espanyola al segle XIX, estudis més específics sobre figures importants, la figura de Cambó, i el seu últim potser llibre, La dictadura de Franco, que hem vist ja aquí, també ja es veu que sembla fet express pel que ens proposa avui, que és una cosa ja molt cap aquí, que és des de l'Estatut reformat el 25N, entenc, de l'any passat, no? Sí. Hola, bona tarda. Bé, jo parlaré bàsicament dels darrers 10 o 12 anys. Això de fer història del temps present sempre és complexa perquè s'ha de barrejar l'historiador i el ciutadà, l'analista i alhora el que és testimoni presencial, i que per tant ha d'intentar enfocar de manera que tal vegada els seus sentiments no siguin massa apassionats i facin un cert desviaixement. Jo penso, per entendre el que ha passat aquests darrers 12 o 13 anys, hem de tenir en compte tres factors. El primer és que estem en una gran crisi econòmica, possiblement la més profunda que ha tingut mai aquest país. En segon lloc, que ens trobem en un sistema democràtic profundament desacreditat i criticat. I en tercer lloc, perquè s'ha produït el que jo crec que és l'esgotament del model constitucional de l'Espanya de les autonomies de 1978, i que en aquest moment, diguem, el que està plantejat és el que podríem dir el desencaix de Catalunya en Espanya. Parlaré molt breument dels dos primers temes i sobretot em centraré en el tercer. Però penso que s'han de contemplar conjuntament, perquè la solució és conjunta o no hi ha solució. En primer lloc, penso, i tots estareu d'acord, que estem en un moment de total descontrol de l'economia globalitzada, tal vegada amb el capitalisme més salvatge que hi ha hagut mai, perquè és un capitalisme que no crea economia productiva i a sobre no hi ha mecanismes de control per part dels estats i les administracions públiques, perquè l'han descontrolat. Per tant, és un tipus de capitalisme només guiat per la pura especulació, sense mecanismes d'autocontrol, i el resultat és, a llocs com l'estat espanyol, amb models econòmics febles, amb poca economia productiva, fiats molt amb l'especulació immobiliària que hem viscut fins a l'any 8, a la que entra la crisi globalitzadora, ens trobem amb la realitat de que tenim molt poques defenses internes i externes. No és per casualitat que, per exemple, Catalunya ha passat en 5 anys a multiplicar per 5 la taxa d'atur. L'any 2007 hi havia un 5% i ara estem al 25%. S'ha multiplicat per 5 en 5 anys. Això no havia passat mai. I ja veurem on s'atura. Això està provocant, per primer lloc, per primer cop, possiblement en 30 o 40 anys, des dels anys 40, diria jo, el creixement de la desigualtat social. Ja no és un problema de crisi, és un problema de generar desigualtat. Aquesta dura realitat de la crisi econòmica hem d'afegir el descrèdit total de les institucions polítiques i del funcionament del sistema democràtic. Penso que estem tots evidenciant la baixa qualitat democràtica del sistema creat a partir de l'any 78-79. Desprestigi dels partits i dels polítics, són vistos com una casta burocràtica que només tendeix a perpetuar-se i a blindar-se amb els seus llocs i amb les seves cadires, comportaments corporatius, complicitats que superen les fronteres de les ideologies, en general tolerants en la corrupció, quan no són també beneficiaris, dòcils als interessos dels grups especulatius, pràctiques autoritàries i repressives quan es tracta de
aturar les manifestacions de malestar popular. Aquí són molt autoritaris, amb altres coses no. Crisi generalitzada dels aparells de l'Estat, un legislatiu allunyat dels problemes reals. Mireu la llei que han fet sobre el tema dels desnonaments dels habitatges. És a dir, la diferència abismal que hi ha entre el que es legisla i el que són els problemes reals de la gent. Una judicatura polititzada, a l'extrem ha estat el Tribunal Constitucional. L'actual Tribunal Constitucional segurament no aprovaria moltes de les coses que va aprovar el Tribunal Constitucional dels anys 80, per exemple, l'aturar la LOAPA o el vistiplau a la Llei de Política Lingüística de la Generalitat, que va aprovar el Constitucional dels 80, avui no l'aprovaria. Per tant, han canviat el caràcter ideològic polític d'institucions com aquesta, o fins i tot un mateix Banc d'Espanya, que hauria de ser processat el seu governador per la complicitat que ha tingut en tota la crisi de la fallida de les caixes i dels bancs, que l'ha tolerat, no l'ha fiscalitzat com era el seu lloc. Per tant, tot això està creant una àmplia sensació popular de descrèdit de la política, dels partits i dels polítics, de malversació de recursos, en un moment que, per altra banda, s'estan deteriorant progressivament bona part dels serveis públics que s'han construït amb molt treball al llarg de decennis. És a dir, l'estat del benestar que tenim està sent vulnerat constantment. Davant d'això, què és el que ha passat, diguem-ne, més a nivell estrictament polític en aquests 13 anys? Seré molt breu. Primer, l'any 2000 al 2004, el darrer govern Aznar implica una involució autoritària i centralista. Es pot dir que apareix un nacionalisme espanyol desacomplexat, hi ha una autèntica ofensiva en el sector educatiu, lingüístic, simbòlic, de retallada de les competències d'administracions públiques, podrien repassar la batalla de les humanitats, de la història, en fi, quantitat de batalles que d'alguna manera reflecteixen la voluntat de rectificació per part de la dreta espanyola de l'estat de les autonomies cap a una centralització notable, la qual cosa provocarà, entre altres coses, doncs, el trencament amb uns socis normals a nivell parlamentari, com va ser Convergència i Unió i el Partit Nacionalista Basc, que cal recordar que van ser socis del PP fins pràcticament al 2000. En aquest context, i en el context del trio de les Azores, que recordareu tots, i de la guerra i d'Iraq, és quan a Catalunya es produeix el canvi polític de novembre del 2003 i guanyen per primer cop les esquerres i es formarà el govern Maragall. El govern Maragall i les esquerres que pugen al poder porten com a emblema fonamental per aturar l'ofensiva del PP espanyol elaborar un nou estatut. Perquè elaborar un estatut que pugui d'alguna manera blindar les competències catalanes davant el que és l'ofensiva que es preveu que continuarà des de Madrid. La sorpresa va ser que mesos després, el març del 2004, les eleccions no les guanyi de nou el PP, sinó que les guanyi el PSOE a partir de tot l'impacte que va produir la guerra d'Iraq i l'atemptat de Madrid, de les bombes a Atocha i la interpretació que va fer el govern d'aquestes bombes. Història prou coneguda. El govern català, el govern del tripartit, es troba, per tant, que ha canviat la panoràmica espanyola. És a dir, ja no hi ha el PP a Madrid manant, però sí que la necessitat de replantejar la relació entre Catalunya i Espanya en el marc constitucional continua sent un punt fonamental. I s'elabora l'Estatut del 6 pensant en dues coses. Primer, fer la lectura al màxim generosa possible de la Constitució. És a dir, arribar al màxim que pugui permetre aquella Constitució.
una Constitució plena d'ambigüitats i que, per tant, permet lectures generoses o restrictives d'elles. Per tant, arribar al màxim. I, per altra banda, ser molt exhaustius, per això l'Estatut és 3 vegades més llarg que l'Estatut anterior, molt exhaustiu en les competències, precisar-les molt per blindar-les de manera que no pugui passar el que havia passat, que és el deixar les coses poc definides, les interpretacions que podia fer el govern de central anaven a desnaturalitzar les competències catalanes. Llavors el blindatge va ser molt exhaustius i ser al màxim, diguem, acurar al màxim les possibilitats legals. Això anava acompanyat d'una altra idea, aquesta més maragalliana, però que sembla que és important plantejar, que Maragall veia l'Estatut com el primer pas en la gran ofensiva cap al plantejament d'una Espanya plural i d'avançar cap al que es deia el federalisme asimètric. Per tant, l'Estatut català havia de ser el punt de llança de replantejar a mig termini la Constitució espanyola i fer una lectura més federalista i fins i tot reformar-la d'això. I per tant, l'experiència catalana era, diguem-ne, una mica la pionera en aquesta aventura més general. De tota manera, bona part del PSOE espanyol no estava d'acord d'això, ni Zapatero amb les seves ambigüitats, ni molt més la vella guarda més espanyolista que veia en les pretensions de Maragall un perill bastant notable. S'aprova l'Estatut a Catalunya, com sabeu, i ens trobem, primer, en la gran campanya organitzada pel PP contra l'Estatut. Cal recordar la campanya de recollida de signatures a nivell de tota Espanya, allò que firmaven contra Catalunya, no contra l'Estatut, sinó signar contra Catalunya. Per tant, una campanya d'agosserat anticatalanisme llançada pel PP a partir del 1906. Segona batalla, el Congrés a Madrid, retallades del projecte, guerra passa el seu ribot, com va dir textualment, que havia passat el cepillo, tot orgullós, i queda relativament rebaixat, tot i que en alguns aspectes era substancialment millor que l'anterior. Després es produeix la confusió, que és un debe que hauríem de plantejar, al voltant del referèndum català en el qual Esquerra Republicana es despenja a favor de l'abstenció. Sigui com sigui, s'aprova finalment l'Estatut l'any 6, però el PP fa el recurs al Constitucional. Quin Constitucional? Un Constitucional que s'ha tirat 4 anys per avaluar la constitucionalitat de l'Estatut català, des de l'any 6 fins al 4. Mentretant, què s'ha produït? Que una tercera part dels seus membres ja havien superat el mandat que els hi tocava, per tant, estaven caducats. Un altre membre va ser apartat de forma indigna perquè consideren que era simpatitzant del catalanisme. Pressions polítiques per part del PSOE, per part del PP, desprestigi total d'això i finalment què es fa? A l'any 10. Una sentència absolutament polititzada que fa una lectura absolutament restrictiva de la Constitució i de l'Estatut. Per tant, la pretensió del legislador català del 6 queda desnaturalitzada i gran part d'allò que s'intentava llegir de forma més àmplia tendeix a restringir, desapareixen tots els elements simbòlics i polítics i moltes de les competències són notablement rebaixades, fins i tot el plantejament hisendística fiscal, que era un dels punts durs. Això a 1910, govern Zapatero, que diu que és el constitucional i ell no té cap mena de complicitat. Hi ha el govern Zapatero, però també l'actual govern Rajoy, per una banda, fins i tot aquest estatut rebaixat és notàriament incomplert. Tot el que, per exemple, significa la fiscalitat catalana no és completa per l'Estatut, tots els
hi ha l'obligació de fer tota una sèrie d'inversions en estructures, és sistemàticament incomplerta any a any, des de l'etapa, des de l'últim any del Zapatero fins a l'actualitat. I no solament això, sinó una ofensiva constant de retallades o de mala interpretació de les competències. M'explicava no fa gaire un jurista que pràcticament cada setmana està sortint últimament en el BOE alguna disposició del govern que fa una lectura restrictiva de temàtiques que són de competències de les autonomies. No hi ha setmana que no surti una. Vagi, parli dels mercats o els horaris, parli de les grans superfícies, parli de qüestions jurídiques, de qüestions... És a dir, sistemàticament hi ha una pluja, diguem-ne, de mesures reiterades de retallada. I, evidentment, atacant també els punts, podien dir, més simbòlics del món autonòmic català, com ara és el tema de l'educació o de la llengua. Per tant, hem entrat en una situació d'ofegament econòmic, de col·lapse en alguns casos de les infraestructures per manca d'inversions i, per altra banda, de negativa del govern de Madrid de renovació del sistema fiscal i fins i tot dels incompliments constants que s'estan fent. Ja coneixeu tots prou bé el fracàs de la negociació entre el president Mas i Rajoy sobre el pacte fiscal. En aquesta conjuntura es produeix l'esclat popular de l'11 de setembre, que caldria interpretar com que la societat civil catalana emprenyada, és a dir, el català emprenyat, desborda els partits polítics i amb un clap d'indignació i de pressió pressiona o planteja la necessitat d'anar molt més enllà del que estan plantejant habitualment els partits i el món, diguem-ne, institucional català. Això anirà acompanyat, jo crec que seria un tema d'estudi molt interessant, tot el tema de l'opinió pública i mitjans de comunicació catalans en aquests mesos i fins i tot fins ara. És a dir, el paper que estan jugant els mitjans de comunicació, crec que seria un tema preciós d'estudi tot això, perquè han estat en bona part els mitjans i també els mitjans nous, les xarxes telemàtiques, etc., la que estan generant un ambient d'opinió que desborda de molt les previsions habituals del que eren els estats majors dels partits. Això ha agafat amb el peu canviat a molts partits i a molts polítics i han hagut de posar-se a la roda, el bufo del moviment. No fa gaire, en una reunió que vaig tenir amb intel·lectuals de Madrid, gent interessada per la qüestió catalana, i quan m'estaven parlant de tot això em van demanar allò, bueno, i què passa, i no sé què passa, com és que el dret a decidir, això, els catalans que esteu tan llançats. Jo, després d'explicar-los una mica tot això, els hi vaig dir, bueno, quina oferta teniu millor vosaltres que el dret de decidir? Digueu-me-la. No van saber dir res. Vull dir, estem en un col·lapse. La sensació general és que això ja no pot continuar. Estem al fons d'un carreró sense sortida. Quina alternativa en donem? Què diu el govern Rajoy? Aguantar perquè la crisi no es pot. Què diu el PSOE? Continuar, bueno, ja veurem, farem una proposta federalista que potser reformarem. Lleixes l'oferta dels federalistes andalusos, no es pot tocar el tema fiscal, no es pot tocar les competències. Bueno, collons, quin federalisme farem si no es poden tocar totes aquestes coses? És a dir, per tant, hi ha un absolut immobilisme per part dels partits espanyols davant el que podien dir la proposta catalana, el dret a decidir. I deixeu-me que faci una petita història, que aquí em sembla pertinent, sobre un dels punts centrals del que podien dir el sobiranisme espanyol, que es presenta com a element fundamental per negar
el dret de decidir català, que és la història de l'article 2 de la Constitució espanyola actual. Que això hi ha molta gent que no ho recorda. Quan la Comissió Constituent estaven redactant l'article 2 i no es posaven d'acord, això ho explica en un llibret el Jordi Soletuna, testimoni d'allà, diu, vam rebre un paper procedent de la Moncloa, jefatura del govern, que segons ens van dir venia consensuat de les altures, per sobre de la Moncloa. Aquest paper, escrit a mà, ens van dir no es pot tocar ni un punt ni una coma. Què deia aquest paperet? Aquest paperet introduïa dues frases. Una, parlava de la indissoluble unitat de la nació espanyola. L'altra frase, la definició de que Espanya és la pàtria comú e indivisible de tots els espanyols. Fixeu-vos en aquests dos conceptes tan essencialistes com poc democràtics. Indissoluble, indivisible. Són dos plantejaments defensius. De defensar una visió d'Espanya que vols perpetuar. Clar, aquest article, imposat per forceps, pels poders fàctics del franquisme, ara és presentat pels nostres juristes i polítics democràtics, això és la Constitució, consensuada per tots els espanyols i tot això. 34 anys després ens hem de creure aquest article de la forma que va ser imposada com una cosa que ha de ser vigent a la societat d'avui. És a dir, aquí ens trobem, per tant, un conflicte entre el que podíem dir una legalitat restrictiva imposada fa més de 3 dècades i el que és la realitat i els desitjos democràtics d'una societat. Llavors, quan es planteja aquest conflicte entre realitat social, política i fins i tot de manifestada explícitament per la ciutadania i unes restriccions legals derivades dels compromisos polítics de fa 34 anys amb les grans pressions i forces que tenien llavors els que venien de la dictadura franquista, clar, això no ens ho poden posar com intocable i com inviable. Per tant, aquest és el gran diguem-ne, repte i que tenim avui en dia. Acabo de seguida. Jo penso, això ja és molt més de collita pròpia, és que l'estratègia per sortir d'aquest atzucac no és gens fàcil i serà llarga i penosa. En la meva opinió, però, s'ha de buscar una doble solució, la politico-institucional i la socioeconòmica. Si es separen, hi ha perill de fractura a la societat catalana. Si volem que hi hagi un front ampli de suport social, ha de ser una sortida que compagini la política institucional en resoldre també la profunda crisi social que hi ha en aquest moment. Això no és gens fàcil, però jo crec que és el repte que tenim ara i sobretot les joves generacions. Moltes gràcies. Moltes gràcies al professor de Riquer per aquest relat tan lúcid com terrorífic. Jo dec ser un moderador pèssim, i ja ho veig, perquè just ara és tot el temps que teníem per tot. Per tant, ara el lògic seria dir passió vital, però, perquè després segueix un debat d'aquí 10 minuts, però si algú no ho té dintre i no pot evitar-ho i vol fer una intervenció o una pregunta, ens donem-nos 5 minutets si hi ha algú que vol fer alguna intervenció, algú que no se'n pugui estar, sí? Allà.
Jo volia aprofitar que tenim aquests ponents excepcionals avui des de la perspectiva històrica perquè em diguéssiu què en penseu del fet que l'independentisme hagi estat minoritari al llarg de la història, és a dir, que la solució sempre hagi passat primer per intentar reformar Espanya o fins i tot dominar Espanya i no és fins ara mateix que es planteja el que normalment es plantegen les nacions, que és constituir un estat i en l'actualitat doncs, ser membre de Nacions Unides. Per què els catalans ens ha costat tant d'arribar a aquesta situació? D'altra banda, també volia, de fet, volia discrepar, en algun moment ha estat apuntat pel professor Pic, que l'independentisme hagi estat tan minoritari, o almenys durant el segle XX. A mi em sembla que si Franco va fer la creuada contra els separatistes era perquè n'hi havia de separatistes. I no sé, també provant de respondre a la meva pregunta, si potser han estat justament 40 anys de franquisme que han contribuït a tapar aquest passat independentista que també hi havia a Catalunya. Sembla que ja t'has respost la teva pròpia pregunta, però en fi, jo imagino, vols que també ells la responguin, no? Si voleu apuntar alguna cosa, potser... Bueno, jo diria un parell de coses. Primer, per què no hi ha independentisme al segle XIX? En bona part perquè si bé hi ha una gran disintonia social i econòmica entre què és Catalunya, la fàbrica d'Espanya i una Espanya més agrària, és en bona part perquè els sectors dirigents catalans, socials i culturalment també, el que creuen que és possible compaginar això si veritablement tenen prou influència per modificar la seva presència en la política espanyola. I llavors, la gran batalla dels catalans al segle XIX, això ho va explicar ja el Vicenç, són allò que es diu les revolucions catalanes, és a dir, els diferents projectes catalans per fer una Espanya diferent, tant a nivell polític com econòmic. Això culminarà amb la Lliga Regionalista i Cambó, que volen ser que Catalunya sigui el Piemont d'Espanya, és a dir, sigui el motor d'una Espanya dinàmica i moderna. Això naufraga clarament a finals dels anys 20. I el successor de Cambó serà, jo diria, l'irlandès Macià. Macià el que pensa és en el nacionalisme irlandès. Aquí sí que trobem un separatista que el que planteja és un acte d'audàcia al 31 fent una cosa que és proclamar la República Catalana per després negociar. Però primer la proclama és com un fet consumat, perquè si no l'hagués proclamat no hauríem tingut la Generalitat ni aquella, per entendre'ns. Per tant, hi ha un acte d'audàcia independentista sabent que l'independentisme no és prou fort, però que té en aquell moment prou força com plantejar això com una cosa feta. A partir d'aquí parlem-ne. Què passa després? Pues jo penso que la Constitució del 78 espanyola es juga una altra vegada el mateix. La majoria de forces polítiques espanyoles pensen que aquella Constitució és el fi del franquisme i que permetrà canviar les coses, que serà perfectible, que és un punt de partida. I es troba, ara ens trobem, que aquesta Constitució és vista com un punt d'arribada final per part dels partits espanyols. I per això aquí ve, no diria jo, el florida d'independentistes ideològics, sinó d'independentistes pràctics. Sí, de gent que diu, bueno, és que si no ens donen altra sortida, jo que no he estat mai independentista, veig que és que no hi ha més solució que ens anem per la nostra banda. És a dir, que ha estat en bona part aquest immobilisme espanyol el que ha fet més independentistes. I
Ja em penso una cosa, però ho he insinuat a la presentació. Hi ha alguna lliçó a prendre de l'operació del 34, diguéssim, en aquest context? Si vols. Com que l'Hèctor me l'ha dit, jo no vull escapar de la resposta. Assumeixo tot el que ha dit el professor Borja de Riquer i, per tant, ha contestat gran part del que volia dir. Un petit element, vull dir, al segle XIX no tot surt malament. Per exemple, com ha dit el professor Albareda, la conquesta dels mercats espanyols és real, fins un element que moltes vegades no en som conscients. Hi ha una paraula catalana que s'ha assimilat totalment al castellà i que molta gent no sap que el seu origen és català i que la va impulsar un català. És a dir, durant el sexenni revolucionari, el ministre d'Hisenda és Laureà Figuerola i una de les mesures que fa és una nova divisa per l'estat espanyol. I aquesta divisa es diu pesseta, traducció al castellà piececilla. Pesseta és una paraula plenament catalana. Com ha explicat molt bé el professor de Riquer, els independentistes al 31 són molt pocs i els que realment són irlandesos, els que traducció literal del Sinn Féin és nosaltres sols, que no és el grup de Macià, el consideraran un traïdor. Sí, ja. El consideraran un traïdor. El que està fent Macià és una aposta, és a dir, ell sap que d'independentistes n'hi ha molt pocs. I malgrat que l'Estatut del 32 és molt retallat, però molt, llegiu-vos la premsa de l'època, quan dic molt retallat és que el text que surt votat en plebiscit de Catalunya en torna una tercera part, però el reben com uns herois, han aconseguit el que semblava impossible, que hi hagi un cert autogovern. Però tornem al que deia al principi de la meva exposició, és els dos models d'Espanya, encara que uns objectivament no siguin massa independentistes, o com deia el Mirall, vull dir, si llegeixes el catalanisme de 1886, ell deia, el que jo defenso és el veritable federalisme, el que passa que hi ha un partit federal en el qual he trencat i per tant li he de dir d'una altra manera. I si no ens fan cas, plorant, no rient, plorant, haurem de separar-nos d'Espanya. No sé si m'explico i no sé si responc. Llavors, com hem dit aquí, durant el franquisme, però què en tenien ells per separatisme? No que diguessin, volem ser a l'estat no sé quants de les Nacions Unides. Per la gent com Franco i els seus partidaris, separatisme és dir, volem autogovern, volem llengua pròpia, volem que el català sigui oficial. Per ells això era separatisme. I és més, el professor Miquel Berga ha recordat repetidament els fets d'octubre del 34. Jo el que recordaré és el que proclama Lluís Companys, conegut popularment com el Pajarito, vinculat als grups anarquistes de la CNT, doncs el que proclama al balcó de la Generalitat, perquè molts es queden en la primera part de la frase, proclamo l'estat català, però és que no s'acaba aquí, proclamo l'estat català dins de la Federació Espanyola. Això és separatista? República Federal Espanyola. I es gira i li diu el del seu costat, aviam si ara diran que no sóc catalanista. I tothom va dient declaració independentista de Lluís Companys, però és que el que havia proclamat Lluís Companys l'octubre del 34 és el que s'havia votat al plebiscit del 31, l'article 2 de l'Estatut d'Autonomia de Núria. Continuo responent o ho deixem aquí? El que sabem és que la història passa i pesa i que teòricament ha de il·luminar el present i crec que ens hi han ajudat esplèndidament els tres ponents i només les coses aquestes dels debats i els horaris fan que hàgim d'acabar perquè això era apassionant, però ho deixem aquí, d'aquí 10 minuts em sembla que hi ha un altre debat. Moltes gràcies. Gracias.